I de cara a la setmana que ve tenim el tradicional concert de Nadal que ofereix la Corporació Musical. Obrirà el concert La Prebandeta. El conjunt instrumental serà l'encarregat de la primera part de l'actuació. Després serà el torn per a la coral, que ha preparat diferents Nadales. La banda juvenil serà l'encarregada de l'última part de la vesprada. Ells tindran tant una actuació en solitari com junt a la coral de la Pobla.